I si això pesa més per aquí, hi ha l'arc, no? Però pesa més aquest costat dret, llavors. Que guai. Quan això està de cantar cap allà, està bé, però quan ho de cantar cap allà, això... Pong, bandeja. Es descendre i llavors busca l'equilibri. Sempre estarà on cap on caigui. Nosaltres podem tenir una altra broma de l'elàstica. Alicia, que és aquí. Una cara aquí a l'extrem i aquí a l'extrem. I aquesta sigui corredera. Ah. I que vagin a petar, mira, aquesta goma d'aquí va aquí, aquesta també, vale? I, angle, no? I aquestes dues gomes potser tornarien a anar a baix, de manera que tu podries controlar aquest moviment, dues gomes més. I aquí està una mica la gràcia de les gomes.